En francès llegeix la multa que li ha arribat de DIF. El motiu, creuar la via del tren a l'estació de la Garriga per un lloc que està prohibit, juntament amb una dotzena de viatgers més. Ell alega que ho van fer perquè estaven en un punt de l'estació on no hi ha cap pas habilitat, però com que els altaveus no funcionen bé, tenien por de perdre el comboi. Ells van assegurar que el que rebríem seria una carta informativa dient-nos que el pròxim cop seríem, diguem, sancionats però ens van dir que el que rebríem seria una carta informativa, que no rebríem cap tipus de multa, que era el sistema en què funcionava Renfe. De manera que ens van fer donar el DNI si no deien que pararien el tren, que trucarien els Mossos i que ningú podria... que el tren pararia el seu curs. De manera que tothom va facilitar al final el, els DNIs. Això va passar el mes de novembre. El mes de gener en Francesc va rebre una carta avisant-lo de la infracció, però ell no hi va parar atenció, confiant en el que li va dir el personal. El mes de març va rebre una nova carta, aquest cop confirmant que li toca pagar. He rebut diguem un embargament de, de l'agència tributària que ve de foment en el qual es diu que se m'han embargat 180 euros per bueno, 150 de Renfe, en concepte de, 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 de sanció per infracció, més 30 de penalització per no haver-la ha pagat a temps, diguem. El ple de la Garriga ja s'ha posat al costat dels afectats. Fa 15 dies els grups van aprovar per unanimitat una moció del Partit Socialista i Solidaritat en què es criticava l'actuació de DIF.